És intolerable que siguin pagant per atravessar la nostra terra o per anar cap a Barcelona. Ja està bé, perquè els peatges que paguem no només que siguen abusius, és que a més són totalment injustos, perquè l'AP7 ja està amortitzada i perquè en altres sectors de l'Estat no paguen ni un duro. I a diferència de que el PP i el PSOE han prorrogat els peatges, des de Compromís serem valents i es llevarem només a acabar la concessió. Prou ja de pagar perquè és nostre.